Sabies que l'història de l'Hospitalet s'ha construït gràcies a milers de dones? Dones pageses que treballaven la terra, sostenien les masies i mantenien viva la comunitat. Dones obreres que van omplir les seves fàbriques tèxtils i van lluitar per unes condicions de vida més dignes. Dones que van transformar els barris organitzant-se, cuidant, reivindicant i fent xarxa. Moltes d'aquestes no surten als llibres d'història, però sense elles la ciutat que coneixem avui en dia no existiria. Per això us convidem a la 12a James Walk, una passejada inspirada en les idees de Jane Jacobs, un activista que defensava les ciutats més humanes, vives i pensades per a persones. Una caminada per descobrir històries, barris i memòries que sovint passen desapercebudes. Aquest trimestre recorrerem l'Hospitalet des d'una mirada femenina per conèixer les dones que han fet ciutat. El proper 14 de juny, a les 10 del matí, us esperem al Parc de la Marquesa per compartir tots plegats la nova passejada de gent. L'Hospitalet en femení, dones que van fer ciutat. Vine a caminar, escoltar i redescobrir la ciutat amb uns altres ulls.